Un any més, la penya taurina organitzarà un cap de setmana de bous al carrer a la Pobla. Els dos mansos que acompanyaren a la penya eren el reclam principal d'esta cercavila i els que més bé ho passaren, com no, els més menuts. L'objectiu era poder arreplegar diners per al tant esperat cap de setmana i els més joves de la penya recorregueren els carrers del poble amb banda de música, bous i ganes de divertir-se. A veure si arrepleguem algun diner, però enguany està mal, perquè la cosa està molt mal i la gent li costa donar, però per això així, a veure si podem treure algun duret i podem fer més festa. Una manera diferent de passar el matí buscant la col·laboració dels comerços i dels veïns, per tal d'implicar a la màxima gent possible a uns festejos que per segon any consecutiu es celebraran els últims dies de setembre. Fins i tot, els veïns més col·laboradors van tirar bitllets des de les finestres, com a novetat, i a pesar de les dificultats, els amants dels bous al carrer tindran un dia més de festa. Este any hem ampliat un dia més les festes, encara que ens ha faltat un poquet d'ajuda que pensàvem tindre, que no han tingut, però bueno, hem ampliat un dia més i anem a fer 4 dies en 7 bous envolats i 3 vaques envolades, més totes les després vaques i bous, i esperem que tot isca per lo menos com l'any passat, i esperem que la gent se divertisca. Ara només queda esperar complir els cadafals i les grades de gent per aquesta festa que havia deixat de celebrar-se durant molts anys i que ara ha tornat amb un gran impuls, siga un gran èxit.